Smile and Learn. Hola, amics i amigues dels animals. Avui he vingut a parlar-vos d'un dels animals més ferotges, el tigre. Voleu saber algunes coses increïbles sobre els tigres? Som-hi! Els tigres són animals vertebrats pertanyents al grup dels mamífers. Són carnívors i el seu pes pot variar entre els 60 i els 300 quilos, mentre que la seva longitud pot assolir els 4 metres. Podem trobar tigres a la sabana, selves tropicals i pastures. Els tigres pertanyen a la família dels felins, igual que els gats, i comparteixen moltes característiques amb ells. Tenen un cos esvelt, l'oïda aguda i una vista excel·lent. El que sí que els diferencia dels gats és la seva mida. Els tigres són el felí més gran que hi ha. Uau! La majoria dels tigres tenen un pelatge marró, cobert de ratlles grises o negres. Però també hi ha tigres de pèl blanc, coneguts com els tigres albins. Sabies que les línies de cada tigre tenen un patró totalment únic? No hi ha cap tigre igual que un altre. La subespècie més coneguda és el tigre de Bengala, que suposa la meitat de la població dels tigres en llibertat. Els tigres solen viure una mitjana de 15 anys i són animals extremadament independents. Els mascles només s'acosten a les femelles en època d'aparellament i són elles les que tenen cura dels cadells fins que estan preparats per la vida en solitari. El tigre és un dels felins que salta més, arribant als 5 metres d'alçada i als 10 metres de longitud. Uau! Podem trobar tigres a diferents parts d'Àsia, a Sibèria, Malàsia, Sumatra i a la Xina, tot i que un terç de la població mundial de tigres viu a l'Índia i a Bangladesh. Sabíeu que als tigres els encanta l'aigua? Són molt bons nedadors i els agrada estar a prop dels rius i llacs on es banyen amb freqüència. T'imagines trobar-te en un enmig d'un bany? Quina por! Els tigres són uns caçadors molt sigilosos i tenen unes urpes molt esmolades que els permeten caçar les seves preses fàcilment. Mengen tota mena d'animals com micos, senglars o búfals. Quins golafres! No tenen depredadors naturals, així que no hi ha altres animals dels quals hagin de fugir. Els únics que els molestem som els éssers humans. Per culpa nostra estan en perill d'extinció. En els darrers anys, l'ésser humà ha estat responsable de la desaparició de més del 90% de la població de tigres del món. Sabies que més de 14.000 tigres viuen tancats, però només al voltant de 4.000 viuen en llibertat? A més, la desforestació i la caça il·legal fa que els exemplars en llibertat cada cop siguin menys. Evitant inferir en els seus hàbitats, podem ajudar que la situació millori. Bé, ja heu après algunes coses sobre aquests animals tan ferotges. Fins aviat! Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.